Molt bé, bon dia. Avui, en comptes de trobar-nos al plató entre plats de menjar i copetes de vi, ens trobem aquí a casa, a Rubí, en el celler cooperatiu de Rubí. Avui es fa la segona fira de vins de Rubí i, com no podia ser d'altra manera, doncs Rosàs ha participat de forma activa en aquesta fira. Com podeu veure, tenim el nostre stand, on a part de poder trobar els nostres productes propis, vermuts, moscatells, etc. També hem vingut de la mà de Jové Camps i on la gent aquí tindreu la possibilitat de tastar les darreres novetats bàsicament de Jové Camps. Dirigirem un tast de vermuts i ratafies, unes begudes que segurament van caure a l'oblit fa uns anys, però que a dia d'avui estan en boca de tothom. Un tast, si més no, diferent, i que realment ens introduirà una miqueta en aquest món que acostumem a veure bastant, però que no acabem d'ubicar o de saber ben bé el que és. Però abans d'anar cap al tast, farem una breu entrevista amb Josep Gili, tècnic municipal de l'àrea de promoció econòmica de l'Ajuntament de Rubí. I una miqueta et tenim aquí per preguntar-te una miqueta com va sorgir aquesta iniciativa de la Fira dels Vins, que en aquest cas ja és la segona edició. Una miqueta quins van ser els orígens o com va sorgir la idea? Maria, doncs la idea és la següent. Aquesta, com has dit, és la segona edició. En el context de la inauguració de la rehabilitació del celler cooperatiu de Rubí, es va ja de bon principi començar a col·laborar amb la gent de Badaví dels Premis Vinari. En el seu moment va ser el tast final, la celebració del tast final, el que decideix els guanyadors dels Premis Vinari 2013, que es va fer aquí a l'equipament, i a continuació es va pensar que la lògica era mostrar aquests vins guanyadors i que podria ser un magnífic moment fer-ho en el context de la festa inaugural de la rehabilitació d'aquest equipament, i així es va fer. Hem de dir que realment nosaltres també l'any passat, com a Bodega Rosàs, vam participar en l'event i corroborem que va ser un èxit, realment. Vull dir, va haver-hi moltíssima gent, tot i que va haver-hi també el Barça-Madrid de per mig, que sempre posa les coses una miqueta més complicades, però la ciutat es va volcar i realment va ser un event molt interessant. Ens podries dir, així, a grosso modo, una miqueta, quins avantatges la gent que vingui en aquesta fira podria trobar respecte a fires que es fan arreu del territori? Altres tipus de fira, refereixes? Sí. O d'altres tipus de fira del vins. Exacte. Doncs mira, jo crec que el que la fa diferent són bàsicament tres elements característics. Per una banda, l'equipament, per una banda, el celler cooperatiu. El celler cooperatiu de Rubí és una joia, convido tothom a venir, és un event pràcticament únic, sobretot al voltant del que seria l'àrea metropolitana, etc. No es troba un equipament d'aquestes característiques de l'arquitecte César Martinell, tan ben rehabilitat, tan ben mantingut. És un espai especial, té una màgia única amb aquestes tines. Al capdavall és una catedral del vi, una de les catedrals del vi que tenim a Catalunya. L'altra és que tots els cellers participants, amb la participació aquest any també de Bodega Rosàs, tots els vins participants són vins guanyadors al concurs binari. Són cellers que han aconseguit premis en el concurs binari. Això vol dir que tots els que estan aquí, cada tast que es pugui fer és un tast de primera, és un tast fantàstic. Un tast, a més, a nivell generós per part dels cellers a nivell de preu i en un context de veritat molt agradable. I la tercera, jo per mi personalment opino que és un factor fantàstic també, i és la presència dels paradistes al Mercat Municipal de Rubí. El Mercat Municipal de Rubí és un mercat que funciona fantàstic, és un dels mercats més dinàmics de la comarca, i els paradistes venen amb totes les ganes de portar el seu millor producte en format de tapes i acompanyen d'una manera fantàstica la qualitat dels vins. Per mi són tres motius pels quals ningú s'hauria de perdre la Fira del Vi de Rubí. De fet, sempre s'ha dit que els bons vins acompanyats de bon menjar sempre és clau d'èxit. A més, si això ho rodeges de bona gent i d'un ambient i d'un dia que està fent espectacular, realment és una fira envejable en aquest aspecte. Exacte, el dia és desitjable, no s'hi pot fer massa res a nivell tècnic, però per la resta li posem tot el carinyo en la tasca. Enguany crec que hem aconseguit millorar sobretot a nivell estètic. L'any passat a nivell funcional va funcionar fantàsticament, però jo crec que aquest any és igual de funcional i a més especialment maco. Després hi ha la programació musical, que la fem de veritat amb molt pensant cada proposta per cada públic, intentant aportar públic familiar, també amb l'espai d'activitats infantils, però també públic jove amb la programació de soul, rock i de funky en horari més de vespre nit. Francament, Marià, què més vols? Falta el vi, Ara la copeta ens falta. Doncs moltes gràcies, Josep Gili, per les teves explicacions. I bé, seguirem ara amb el tast de vermuts i ratafies. Down to the
Molt bé, com podeu veure, hem acabat el tas de vermuts i ara s'està acabant de finalitzar el tas de ratafies, tastos molt interessants en què, si més no, hem intentat difondre la cultura d'uns productes que acostumem a veure molt, però que no sabem molt bé d'on ens venen, no? Des d'aquí, Rosàs, realment donar les gràcies a l'Ajuntament de Rubí per tot aquestes iniciatives i que realment esperem que es consolidin, com sembla que ja s'ha fet amb aquesta segona edició, i que vagin creixent i que realment intentin, com en aquest cas, difondre una miqueta la cultura dels vins i caves catalans en el nostre territori, a casa seva. Això és tot, espero que hagueu disfrutat del reportatge i, com sempre, salut!